Llibertat, presos polítics. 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 Acompanyen els companys de Cambrils i de Mont-roig. I avui som 277. I ara què porta això? Olé. Avui sabeu que tenim aquí un personatge especial. És en Jordi Puig. En Jordi Puig, que va sortir de Mallorca, quin dia? El 24 era de desembre? El 19 de desembre va sortir de Mallorca i està recorrent tots els països catalans per denunciar que tenim presos polítics a la presó i que tenim exiliats a fora del país. Ara el Jordi ens dirigirà unes paraules, ens explicarà una miqueta la seva història. Moltes gràcies a tots. Escolteu, no he d'explicar gaire res que no sapigueu. Simplement, quan a començaments de desembre dos presos es varen posar en vaga de fam i al cap de pocs dies se n'hi van posar dos més, jo des de Mallorca vaig trobar que ja no m'ho podia mirar més des del sofà. I l'únic que pretenc, molt modestament, és ser un més de vosaltres. Res més. Aportar el meu petit granet de sorra per la llibertat d'aquest poble.
I la veritat és que arribar a Reus ha estat impressionant. Perquè jo no ho sabia, que jo sabia que fèieu aquestes concentracions en aquí, però no sabia que les fèieu cada dia. Això és realment impressionant. Hi ha una cosa que sí que us vull dir, especialment a vosaltres, perquè sé que vosaltres la podreu... Sí. Perquè sé que vosaltres la podeu entendre. No podem fer res més que guanyar, perquè vosaltres, que els heu coneguts, que els heu tingut a casa vostra, heu vist l'odi en la seva mirada. Ells lluiten contra allò que odien. Nosaltres lluitem per allò que estimem. I això va molt més enllà de la política, eh? Ja no va només de presos i d'exiliats, de república, d'independència, això és la vida mateixa. Si penseu una mica, us adonareu que estimar i lluitar són exactament la mateixa cosa. O és que llevar-se cada dia a les 6 del matí per anar a la feina no és una puta lluita diària? I fer-ho perquè els vostres fills tinguin un present i un futur millor, que no és estimar això. En el fons, lluitar i estimar són la mateixa paraula, només que s'escriu amb lletres diferents. I com que nosaltres ho sabem això, i la força de l'amor és molt més potent que la força de l'odi, guanyarem. No en tingueu cap dubte. Jordi, ens agradaria molt que acceptessis la nostra insígnia, que és aquest mocador del coll. La nostra xapa. I la xapa dels avis. Dels avis. També ens agradaria que ens signessis la llibreta d'honor que tenim aquí. I el calendari també li donem. I també donem un calendari que els hi van robar allà a la presó perquè no te'l prenguin a tu, eh? Ara llegirem l'escrit que ha fet el Jordi. Emocionant d'estar amb la gent més valenta, amb les àvies i avis de Reus per la llibertat. Plor i laments de què serveixen. Gent que lluita és el que cal. Paraules d'en Martí Pol. Gràcies. Gràcies. Molt bé, fins aquí tot. Demà més. Bon dia a tothom.